Hola! Hola, P3, P4, P5. Ara farem una audició. Escoltarem la Simfonia de les Joguines, que va composar amb Leopold Mozart, que era el pare del conegut Wolfgang Amadeus Mozart. Aquest senyor tenia molta imaginació i es va inventar una simfonia tocada també amb instruments de joguina. Per exemple, un cucut i un instrument que es bufa i que fa el soroll dels ocellets. Quan surtin aquests sons, jo us els faré. Aquí faré el cucut i aquí farem els ocellets que volen, d'acord? Vosaltres també ho podeu fer. Sí, quan surtin els ocellets que volen, tots volarem. Preparats? Doncs, a veure... Som-hi! Semblava fàcil, però no ho era tant, S'havia d'escoltar molt. Vinga! Sí, estem en primavera total. Tot arreu tenim ocellets. Que sí? Sentim molts ocellets per la finestra, Sentiu? Escolteu ocellets. Petó bonics. Adéu.